guapo, jo sobre 10, és una flipada. Estos homes, la capacitat que tenen d'aprendre tan ràpid, això que es diu, eres major i eres torpe, no, la pintura, jo sé que hi ha altres camps també, tots els altres, no? Però la pintura ha sigut algo bestial, o sea, molt encantat, tio, satisfets. Pues sí, hi ha alguns que no sabien el que era pintar i, vamos, és que estan fent algo en un any impressionant, no? T'ho dic jo que sí, me veia alt, eh? Van fer tota una exposició de tot el que van fer durant tot l'any. Ves en treballs manuals i en pintura. I va quedar genial allí, pareixia jo... Vamos, que va quedar molt bé, van quedar tots contents, els homes i tot, va flipar. Sí, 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 però ja t'ho dic, és que com si foren xiquets, que absorbixen molt, home, a veure, hi ha alguns que costa més, no? Però la majoria li posen aquest empenyo i, a més, que ajuda a estar bé, també, saps? Evita problemes cardiovasculars, estrès, depressions, o sigui, que s'ha anat bé per tot. Ho estem celebrant ja, que tot l'any ahí treballant, doncs pues avui anem a celebrar-ho. Hem fet dos cervesetes, a dinar així tots en companyia i, vamos, a passar-se-ho bé, que també toca. És continuar, l'any que ve continuarem igual, donant un parell d'horetes a la setmana a estos homes i dones i vamos, jo, més que res es fa, pues, per així jo també de ma casa, no? Tot l'estudi ahí, sempre tot el dia pintant, i si és un dia, tu passes bé ell, interactues i a part els ensenyes i l'any que ve segurament que serà esta el camí a prendre altra volta. Sí, sí, jo que de veres, la ma mare també està apuntant, volia apuntar-se este any, vaig dir, apunta també, que això ajuda. El que passa en la meva plaça, este any, si continuen els que n'hi ha, hi haurà cabuda per una o dues persones més, perquè estic un poc saturat, hi ha molta gent dedicada a això, ja. Pues estamos celebrando la segunda parte del fin de curso, que hicimos la semana pasada, la primera parte, que fueron las exhibiciones, tanto de baile, gimnasia y yoga, como las exposiciones. Y bueno, hoy es pues como una comida de hermandad en la que nos juntamos todos y bueno, pues disfrutamos de la comida y de algo que no es tan serio, quizá como a lo mejor la responsabilidad de preparar un fin de curso. Pues la verdad es que están muy completas, están muy bien porque además ellos lo aceptan encantados, participan mucho en cada disciplina y entonces están todos muy contentos. Yo la verdad que por lo que he visto son muy completas, aprenden muchas cosas y además se apuntan a varias cosas, no solamente a una o a dos, a varias, o sea que hacen varias disciplinas. Pues yo llevo poquito, ¿vale? Llevo desde enero, no había trabajado nunca, he trabajado con niños, he trabajado con... de nuestra edad y todo, pero con ellos nunca y la verdad que es muy buena, muy buena. Son, como yo digo, niños grandes y son un encanto, son un encanto. Tienen sus teclas, pero bueno, como tenemos todos, pero muy bien, muy bien. Muy bien. Sí. Además, porque por ellos es un bien para ellos y lo hace rejuvenecer. A veces tienen más ganas de bailar que yo, O sea, que yo hay días que llego cansadísima y tienen más vitalidad a veces que yo y eso es muy bueno para ellos, muy bueno. Nada, que espero que esto sea por muchos años y que ya no por mí, sino por ellos, que puedan todas las generaciones que vamos pasando, que haya para muchos años y que, bueno, pues que disfrutemos todos de lo que podamos. When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help, if you need help. I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well. To make you well. Les zones de sedat per a nosaltres representen una aposta molt important per mantenir actius a tots els nostres majors. És una oportunitat que tenen per a fer activitats de tot tipus, esportives, culturals i sobretot fer unes relacions socials molt importants. Així veiem l'èxit, avui és la cloenda de totes les activitats de les aules de tercera edat i són més de 200 alcoyanes i alcoyanes les que ens acompanyen en aquest dinar de germanor. No? Jo crec que aquest és el millor exemple, la millor prova de l'èxit de les aules de tercera edat, del bon ambient que es viu i de l'agust que estan els majors, i això per a nosaltres és molt important. Bueno, la veritat és que és una aposta, com dia, molt important de l'Ajuntament des de fa temps,
i és un treball que desenvolupa també molt fàcilment, perquè hi ha molta col·laboració, hi ha molta disposició, es fan els programes també adaptant-los a les sol·licituds i als requeriments de tots els que participen, perquè l'important és que estiguin a gust, que sentin còmodes, que facin activitats que de veritat li agraden i disfruten en ello. Bueno, el futur està garantit i podem comprovar-ho, perquè la clau és la participació, que s'apunten, que vulguin formar part de totes les activitats i podem comprovar, no?, el gran èxit que representa, el gran èxit d'enguany, i és l'aposta que anem a continuar per al futur.